l'estació, les tres torres. Com a mesura de prevenció, recomanem viatjar en silenci i us recordem que cal fer l'ús correcte de la mascareta a tots els trens i estacions de ferrocarrils de la Generalitat de Catalunya. La neteja i la desinfecció de trens i estacions d'EPGC estan auditades i certificades per a la Covid. Thank you.
estació? Gràcies. Correspondència amb línia L7, Avinguda Tibidabo. Estació Provença. Correspondència amb metro línia 3 i línia 5.
correspondència amb metro línies L1 i L3 i amb rodalies línies R1, R3, R4 i R12. Aquest tren finalitza el seu recorregut en aquesta estació.